¿Alguna vegada te has plantejat què és l'igualtat? Carlota, un adolescent de 16 anys, vol veure la realitat i obre la vena dels ulls. Es disposa a escriure un diari sobre les desigualtats que la rodegen. En 2016 van morir 56 dones per violència de gènere. Han sigut mutilades 200 milions de dones. Es suïciden 200.000 adolescents a l'any per bullying, com les memòries d'un escarabat miserable. Milers d'històries diferents que desemboquen en un mateix final.